Per a Darwin va ser essencial instal·lar-se en el Parc Científic perquè ens va permetre estar en contacte directe en la recerca que es feia en la universitat i a més vam poder estar en contacte amb moltes empreses de base tecnològica que també estaven començant igual que nosaltres i gràcies a això poguérem detectar sinergies i això ens va ajudar a créixer com a empresa.